Jaume Camproví, Gourmet. Avui farem el porquet de Nadal, farcit o no, de fruita confitada i pinyons. Recordo de petit veure-la a la botiga que tenien els pares, enmig de les capses de torrons i de neules. En aquella època era molt habitual tenir-lo a la taula de Nadal. El comprava el pare o la mare, com a tradició, o el portava l'àvia o la tieta, que venia a dinar. El porquet de Nadal és una tradició europea i es creu que va néixer a Alemanya, on hi va haver els primers obradors en fer figuretes de massapà i on el porc és considerat un animal de sort i bona fortuna, convertint-se en un present de Nadal. Per què a mida que ens fem grans ens venen tants records de la infantesa? Avui farem el porquet de massapà de Nadal. Trobareu els ingredients i la recepta escrita al desplegable de la pàgina de YouTube que us indico al final d'aquest vídeo. Per començar, reunim els ingredients al nostre voltant. I amb l'aigua, el sucre i la farina d'ametlla farem el massapà. En una olla hi aboquem 175 grams de sucre i 100 mil·lilitres d'aigua. I ho remenem. Hem d'aconseguir un almívar transparent i fent bombolles. Per això ho tenim a foc mig alt i no deixem de remenar. Ei, ja ho tenim! Ara hi aboquem la farina d'ametlla. I no deixem de remenar fins que estigui ben compactat. Ho tenim a foc a mitja intensitat. Ja s'està compactant. I ja el podem retirar. El deixem a temperar. I un cop fred, el tapem i el desem a la nevera fins demà. I de la nevera traiem el que vàrem fer ahir. I aquí el tenim. El desemboliquem i com està fred i dur, el pastem. Amb la pròpia calor de les mans s'anirà estovant. Si volguessin fer panellets, només n'haurien de fer boletes. I en fem un cilindre. I el partirem en 2 trossos, ja que volem fer 2 porquets. I continuem pastant el primer cilindre. Les mans ens queden una mica olioses i això es deu al propi oli de l'ametlla. Aquest medeix ara uns 11-12 centímetres. I amb el dit índex li anem estirant el morro. A poc i bona lletra. Això ho podeu fer tots, és clar.
l'acabem de perfilar. No ha de ser un porquet real, ha de ser una caricatura. Darrere el morro fem 2 talls, amb unes tisores, una a cada banda. I guaiteu, ja tenim les orelles. És com treballar plastilina. No direu que no és com fer treballs manuals a l'escola, oi? Això ho podeu fer plegats, en família. Li fem el forat del morro i els 2 forats del nas. Li hem fet 2 forats pels ulls. I hem provat 2 anissos pels ulls. Amb unes ratlles marquem el morro. I com se'ns havien tapat, tornem a fer els forats del nas. Li ardonim els pernils de darrere per a posar-li la cua. Ei, tu espera aquí al cantó, que ara farem el teu germanet. En farem un altre, però aquest serà farcit. Li posarem fruites confitades a daus molt petits i pinyons. Hem aplanat el nostre massapà i li fem una petita canal. I li posarem el nostre farcit. I ja anem a tancar el nostre massapà. Encara que s'esquerdi una mica no passa res, apretant torna a quedar compacte. I tornem a fer un altre cilindre. Jo no sóc un professional de pastisseria. I ho he fet com millor he sabut. Al nord d'Europa s'acostumen a fer amb motlles. Aquest cilindre fa uns 12 centímetres i ja anem a fer-li el morro. I les orelles. Una miqueta enrere per a que tinguem espai pel cap. I ja les tenim. I els ulls. Li traiem un tros de darrere per fer-li la cua, donant-li una forma ben arrodonida. Fem la cua i li posem.
Fem el morro. I els dos forats del nas. I li provem els anissos per als ulls. Fem les marques del morro i batem un rovell d'ou. I pintem els nostres porquets. Hi ha moltes històries de Nadal. Per exemple, a Dinamarca, per Nadal, mengen un arròs amb nata amb compota de cireres. I a dintre hi ha una ametlla amagada. I a qui li toca aquella ametlla rep el porquet com a premi. Però no era un porquet tan bonic com el nostre, segur. Anem pintant els nostres porquets amb el rovell d'ou. I ara els enfornem 10 minuts a 180 graus i 3 minuts més amb gratinador a 200 o fins que les orelles siguin una mica torrades. I ja els tenim cuits. En comptes dels anissos, hem decidit posar-hi uns trossets de xocolata en els forats dels ulls. Això sí, quan els porquets siguin ben freds, si no la xocolata s'us desfarà. Els anissos també haguessin quedat bé, oi? Un cop freds, els porquets els posem en una bossa de cel·lofan i els hi posem un llaç perquè faci més goig. I aquí el tenim. I l'altre. Aquest és més grassonet perquè l'hem farcit. Hem posat una cirera darrere per saber que aquest és el farcit i l'altre llaç. Quina preciositat! I res més a dir que molt bon profit!